Pepo. Me'n vaig cap a casa, vens amb mi? Un moment. Què tens, vell, que no et trobes bé? Ja em passa. Vés-te'n tu. Jo em quedaré a descansar una mica. Molt bé, doncs, fins demà. Bona nit, Pepo. Bona nit. No ho entenc. No ha vingut ningú. Per què no ha vingut cap adult a l'amfiteatre? No ho entenc. Sí, senyoria. Des de quan treballa per la Caixa d'Estalvis del Temps? Des dels seus orígens. Això ja ho sabem. Estalvis qualsevol tipus d'observació supèrflua. Quant de temps fa d'això? 11 anys, 3 mesos, 6 dies, 8 hores, 32 minuts i just en aquest moment 18 segons. I vostè està assabentat que en aquesta ciutat un grup significatiu de criatures s'han passejat per tot arreu amb pancartes i rètols i que fins i tot tenien el monstruós projecte de convocar en assemblea els habitants per explicar-los qui som nosaltres? N'estic assabentat. I com s'explica que aquestes criatures sàpiguen qui som i el que fem? Si se'm permet una observació, l'única cosa que els nens han pogut explicar als grans és una història de lladres inofensius. Senyor acusat, és conscient del lloc on es troba? Perfectament, senyoria. Sap perfectament, per tant, que no ens pot mentir. Per què ho intenta, doncs? És costum de la feina, de formació professional. Però vostè sap perfectament que per a la nostra feina no hi ha res ni ningú més perillós que els nens. Els nens són els nostres enemics naturals. És molt més difícil fer estalviar les criatures que no pas als adults. Per això, una de les nostres lleis diu... Els nens no els tocarà fins al final. La coneixia, aquesta llei? Perfectament, senyoria. Tenim proves irrefutables que un dels nostres, repeteixo, un dels nostres, ha parlat amb un nen i li ha explicat tota la veritat sobre nosaltres. He estat jo. I per què ha transgredit la nostra llei sagrada? No ho sé, jo no volia. He actuat amb la millor de les intencions a favor de la Caixa d'Estalvis del Temps. Les seves intencions no ens interessen gens i mica. Ens interessa exclusivament el resultat. I el resultat és que ha parlat amb un nen i li ha revelat els nostres secrets més importants. Ho confessa, senyor acusat? Ho confesso. Com es diu aquesta criatura tan singular? Momo. Nen o nena? És una nena. Domicili? Les runes de l'amfiteatre. I ara passem directament a la sentència. La sentència sobre la GmbLB 553/C, acordada per unanimitat, és... culpable d'alta traïció. I la pena és deixar-lo sense temps. Pietat, pietat!
Momo. M'ho dius a mi, Tortuga? Sí, m'ho diu a mi. Vine, vine. Camina, camina. Jo et segueixo. L'ocellet ha volat. És indignant que les criatures voltin de nit en lloc de quedar-se al llit tal com Déu mana. Això no m'agrada gens. Sembla com si algú l'hagués avisat a temps. Però això és impossible. Qui ho hagués fet hauria hagut de conèixer la nostra decisió abans que nosaltres mateixos. Suposam que de debò algú l'hagi avisada. Ben segur que ja no és per aquest rodal. Si la continuem buscant no farem més que perdre el temps inútilment. Se li acudeix res de millor? Soc del pare que ho haurien de comunicar a la central ara mateix, perquè ordenin un gran desplegament. D'acord, tots els agents disponibles emprendran la seva persecució. Aquesta nena no té la més mínima possibilitat. Momo! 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 Beppo! Algú ha vingut abans que nosaltres a buscar la Momo. L'habitació està regirada tota, està pel terra. Ai, Déu meu, ai, Déu meu. Ja se l'han emportada. S'ha endut la meva nineta. L'hem d'ajudar, Gigi. L'hem d'ajudar. D'acord, Beppo. Però tot això no vol dir que l'hagin trobat. Els homes que jo són reals, Gigi. Jo els he vist a l'abocador. Hem de fer alguna cosa i ho hem de fer ara mateix. I tant que sí, Beppo. Però ho hem de pensar bé. Ho hem de pensar bé. D'entrada no sabem ni per on començar a buscar-la. Jo me'n vaig a la policia. No. Beppo, això sí que no ho pots fer. Pensa que si la policia es posa a buscar-la i la troba, s'escalifaran. Ho saps, Beppo. La tancaran de nou a l'orfenat. No, això sí que no ho vull pas. Però, i si està en perill? Però i si no estava aquí quan han vingut els homes grisos? Ai, no sé pas què hem de fer. Potser hauríem d'esperar demà o demà passat, abans de fer res. I si en Cabat no ha tornat, si vols podem anar a la policia. Vols dir, Gigi? I tant que sí, Beppo. Tot s'arreglarà, ja veuràs. A tots els agents queden suspeses totes les activitats. Cal buscar una nena. Respon al nom de Momo. Benvolguts senyors. La nostra situació és molt greu. Per a la persecució de la nena Momo, hem mobilitzat a gairebé tots els agents de què disposem. Segons els càlculs, 38.700 milions, 259.104 segons. Aquest és el temps d'una vida humana. La nena se'ns ha escapat, senyors. I això no pot tornar a passar mai més. Estimats senyors, el benestar de la Caixa del Temps és molt important per a tots nosaltres. No obstant això, em sembla innecessari preocupar-se. Tots sabem que els nostres magatzems contenen provisions esplèndides i abundants. Què significa per a nosaltres la ridiculesa d'una vida humana? Un cas com el de la Momo és excepcional. Però, senyors, ho hem aconseguit. La Momo s'ha sumat, ha desaparegut de l'esfera del temps. Em penso que podem estar molt satisfets del resultat. Considero una irresponsabilitat aquestes frases tranquil·litzadores que acabem de sentir. La Momo no és una criatura qualsevol. Tots sabem que té uns poders sumament perillosos, per a nosaltres i pels nostres negocis. Si ha pogut abandonar l'esfera del temps, també pot tornar en qualsevol moment. I la Momo tornarà. Senyors, tot fa pensar que la Momo ha rebut ajuda. I tots sabem de qui parlo. Es tracta del mestre Hora. Si us plau, senyors, els demano una mica de control. Sé també com vostès que esmentar aquest nom. Si el personatge en qüestió ha ajudat a la nena, és perquè deu tenir les seves raons.
Per tant, cal que invertim tot el temps necessari en solucionar el problema. Senyors, tota aquesta estona no hem deixat de cavilar la manera de desempallegar-nos de la nena. Però la por, senyors, és mala consellera. Per què no intentem guanyar-nos la Momo per a la nostra causa? Expliqui'ns tot això amb més calma. Hi ha una cosa ben clara, i és que aquesta nena ha trobat el camí que porta cap al personatge. El camí que nosaltres, inútilment, hem buscat des del principi. Per tant, hem de suposar que el pot tornar a trobar en qualsevol moment. Ella ens hi portarà. I per això, la Momo, que tots vostès volen eliminar, pot ser-nos molt útil. Aquesta nena necessita els seus amics. Què li passaria si no quedés ningú que pogués compartir el seu temps amb ella? Es tracta fonamentalment d'un tal Beppo Escombriaire i un tal Gigi Cicerone. I encara hi ha una llista de nens que la van a veure sovint. Aquí ho tenen, senyors. Només cal que allunyem totes aquestes persones del seu costat i que la Momo no les pugui tornar a trobar mai més. Aleshores, quina importància tindrà per a ella disposar de tant de temps? Llavors intervindrem nosaltres i li imposarem les nostres condicions. Benvinguda, la meva cordial benvinguda a la casa del lloc. Permet-me que em presenti. Soc el mestre Hora. Secundus minutus hora. És veritat que m'esperaves? Oh, i tant que sí. Soc jo qui t'ha enviat la tortuga Cassiopea perquè et portés aquí amb mi. I ara esmorzar. Has fet moltes hores de camí. Espero que t'agradi. Si us plau, serveix-te tot el que vulguis. Per què vas manar la tortuga Cassiopea que em vingués a buscar? Per protegir-te dels homes grisos. Et busquen per tot arreu i només aquí estàs segura. I potser em volen fer res? Sí, petita. Per què? Et tenen por perquè els has fet el pitjor que se'ls pot fer. Jo no els he fet res. Oh, i tant que sí. Has fet que un d'ells es delatés. I ho has explicat als teus amics. Però si ens hem passejat pel mig de la ciutat, la tortuga i jo, si és veritat que em buscaven per tot arreu, m'haurien pogut atrapar fàcilment. Això mai. Sap predir una mica el futur, amb no gaire antelació. Mitja hora. Sempre sap amb certesa i per endavant què passarà al cap de mitja hora. Vaja, això sí que és pràctic. Així mitja hora abans sap per on passaran els homes grisos. Com és que tenen aquest color tan gris a la cara? Perquè la seva existència es nodreix d'una cosa morta. Viuen gràcies al temps de vida dels homes. Els homes grisos no són homes de debò. No, el que passa és que han adoptat forma humana. Però llavors què són? En realitat, no són res. I d'on surten? Poden existir perquè els homes els donen la possibilitat de néixer. Vull confiar-te un secret. Aquí, a la casa del lloc del carrer del Mai Més, neix el temps de tots els homes. Doncs qui fa vida? La meva obligació és donar a cada home el temps que li ha estat donat. És per això que tens tants rellotges, un per cada home, oi? Aquests rellotges només són el meu entreteniment. Són simplement una reproducció sumament imperfecta d'una altra cosa que cada persona porta dins del seu interior.
Perquè de la mateixa manera que tenim ulls per veure la llum i orelles per escoltar els sons, així mateix tenim un cor per poder copsar el temps. I si el meu cor un bon dia deixa de bategar? Doncs llavors el temps haurà deixat d'existir per tu. Caminaràs enrere a través de la teva vida fins que arribaràs al gran portal d'argent que un bon dia vas travessar. I un cop allí tornaràs altre cop cap enfora. I què hi ha a l'altra banda? Allà hi trobaràs l'indret d'on prové la música que alguna vegada ja has sentit. Llavors tu en formaràs part. Seràs un so més entre els altres sons. Tu ets la mort? Si els homes sabessin què és la mort, ja no li tindrien por. I si no li tinguessin por, ningú no els podria robar el temps de vida. T'agradaria veure d'on ve el temps? Sí. Vine, acompanya'm. Quina flor més meravellosa! Però es comença a marcir. Ara neix una flor nova. No sabia que el temps dels homes fos tan gran. El que has vist i sentit tan sols era el teu temps. Hi ha un lloc com aquest per a cada home. Però llavors on he estat? A l'interior del teu cor. Mestre, ara ho puc explicar als meus amics, llavors em penso que tot tornaria a ser com abans. Si ho desitges de debò, Momo, hauràs d'aprendre a esperar. No em fa res d'esperar. Esperar com una llavor que dor tot un cicle solar fins que germina. Sí. Doncs dor, petita Momo. Bon dia, Tortuga. Qui ets tu que aquesta nit m'ha guiat fins a casa del mestre Hora? Llàstima. O sigui que tu només ets una tortuga normal i corrent, no pas aquella. Ai, he oblidat el teu nom. Era un nom ben bonic, però llarg i estrany. Cassiopea. El meu nom és Cassiopea. Llavors ets tu. Tu ets la tortuga del mestre Hora, oi que sí? Què vols que sigui, si no? I per què no m'has contestat a la primera? Perquè estic esmorzant. Perdona, no et volia pas destorbar. Només m'agradaria saber com és que de tot d'una torno a ser aquí. És el teu desig. I tu, Cassiopea, com és que has vingut amb mi i no t'has quedat amb el mestre Hora? És el meu desig. Moltes gràcies. És tot un detall. Sembla tot abandonat. És estrany que no hi hagi ningú. No hi ha ningú. Què vols dir? Mai més. Què els ha passat als meus amics? Han marxat tots. No, no pot ser. Segur que t'equivoques. Has dormit molt de temps. Quant de temps? Un any i un dia. Però en Beppo i en Gigi, ells dos segur que m'esperen. No hi ha ningú. Però com pot ser? No és possible. Jo encara sóc aquí. Estimada Momo, he canviat de casa. Si tornes aquí, fes-m'ho saber de seguida. Em fas patir molt i et trobo a faltar. Espero que no t'hagi passat res. Si tens gana, vés a trobar el nino, si et plau. Ella m'enviarà el compte i ho pagaré tot jo. Per tant, menja tot el que vulguis. Entesos? Recorda'm amb afecte. Jo també et recordaré. Sempre teu, Gigi. Ho veus, Cassiopea? No estic tan sola. El Nino diu que en Gigi s'ha fet famós, però si almenys sabés com ho he de fer per aspirar on viu exactament... Ara mateix ho sabràs. Ei, tu, trinxereira, què hi busques aquí? Bon dia, busco la casa d'en Gigi. El Nino m'ha dit que viu aquí. Quina casa dius que busques? La d'en Gigi Ceroni. És amic meu. Queda't aquí. Què t'has cregut, trinxereira? És teu tot això? No. I ara es fuma. Aquí no se t'ha perdut res. Sí, i tant que sí. He perdut en Gigi. No el coneixes? Aquí no hi ha cap Gigi Ciceroni. No voldràs pas voler dir en Girolamo, el famós narrador. Sí, saps on és casa seva?
Ho dius de debò que t'espera? Sí, i tant que sí. És amic meu i em paga tot el canvi del restaurant del Nino. Aquests artistes. És l'última casa del carrer. Mico filós! M'agradaria saber realment si aquesta és la nova casa d'en Gigi. Trobo que no fa gens per ell. És la nova casa d'en Gigi. I per què ho tenen tot tan tancat? Espera, de seguida el tindràs aquí. Gigi! Gigi! Momo! Momo! Ai, la meva petita Momo! No t'havies ficat tot aquest temps. Vas trobar la meva carta? Sí, encara hi era. I has anat a menjar al restaurant d'en Nino? Sí. Tinc tantes coses per explicar-te. Però tinc molta pressa, saps? Ja torno a arribar tard. Però i tu, com estàs? Digues alguna cosa, criatura. I en Beppo? Ai, el meu amic, en Beppo. Fa una eternitat que no el veig. I els nens? Ai, Momo, no saps la de vegades que me'n recordo dels temps que estàvem plegats i jo us explicava històries. Ara tot és diferent, completament diferent. Qui és aquesta nena? Què hi fa gandolejant per aquí? Aquesta és la Momo. La meva amiga Momo és aquesta. Sí, que la Momo existeix de debò. Podríem comunicar-ho a la premsa ara mateix. Seria La notícia del dia. No, no m'agradaria. Però tu, petita, de segur que t'agradaria sortir als diaris, oi que sí? Facin el favor. Se m'acaba d'acudir una idea fabulosa. La Momo és exactament l'estrella infantil que necessitem per a les nostres històries de vagabunds. Imagini's quin èxit. La Momo interpretant la Momo. La Momo? Interpretant la Momo? La Momo interpretant la Momo? Sí, ho veig. Que no m'han entès. No vull que hi barregin la nena de cap de les maneres. No sé pas què vol vostè. Qualsevol altra persona voldria tenir una ocasió com aquesta. Jo no sóc qualsevol persona! Perdona'm, Momo, però és que no vull que aquesta colla també s'atreveixi amb tu. Disculpeu-me, no em referia pas a vosaltres. He perdut els nervis. I ara parlarem només de les nostres coses. Permeti'm, només una última pregunta abans que no sigui massa tard. No podria almenys donar permís per fer-li una entrevista? Ràpida, la nena! Ja n'hi ha prou! Qui parlarà amb la Momo seré jo. I en privat. Per mi és molt important. Però si és vostè qui contínuament es retreu que no li fem una publicitat prou eficaç. Faci'm el favor de tancar la boca mentre parlo amb la Momo. Ara ja ho veus, fins on m'he deixat arrossegar. No podria fer-me enrere ni que volgués. Estic acabat, Momo, estic acabat. En Gigi sempre serà en Gigi. En Gigi sempre serà en Gigi. Te'n recordes? Sí. Però fins ara no he deixat de parlar de mi. Si no ens espavilem, perdrem l'avió. I ja sap el que això sí. Ni. Sí, creia. Momo, queda't amb mi. Viuràs en aquesta casa tan bonica que tinc. I duràs vestits de seda i de vellut, com una princesa de debò. Només has d'estar al meu costat i escoltar-me. I potser així se'm tornaran a acudir històries de debò com les d'abans. Ajuda'm, sisplau. Clar, t'entenc. Senyor Girolamo, l'avió marxa d'aquí 5 minuts. 5 minuts, senyor Girolamo. Sí, sí, ja vinc. És inadmissible, arribarem tard i estem deixant de morir. Momo, Momo, Momo! Gigi! Casiopea? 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 Paolo? Franchetti? Maria? Paolo? Franchetti? Maria? M'he parat a buscar-vos. Juguem? I potser demà. Abans sempre jugàvem. Abans.
Però ara tot és diferent. Ja no ens deixem perdre el temps amb coses inútils. Això no és prou del que nosaltres fèiem. Sí, era molt bonic, però no tot s'acaba amb això. I ara on aneu? A classe de jocs i aprenem a jugar. Què dius? Avui jugarem a les fitxes perforades. És un joc molt profitós. I com s'hi juga? És divertit? No tot s'acaba amb la diversió. I doncs amb què s'acaba? El que compta és que sigui profitós de cara al futur. Tinc tantes coses per explicar-vos. Potser ens tornarem a veure algun altre dia. A casa teva ens ho passarem millor. Sempre nosaltres que teníem les idees. I no us podeu escapar? Jo vaig intentar el pedagogs al principi, però és inútil. Sempre t'acaben atrapant. Què podria venir amb vosaltres? Ara estic molt sola. És inútil, no cal ni que ho intentis. Per què? Perquè amb tu tenim altres projectes. Deixa-ho córrer. T'hem pres tots els teus amics. Per què? Perquè voldríem que ens fessis un petit servei. Si et portes bé hi sortiràs guanyant, tu i els teus amics. Ens el vols fer? Sí. O sigui, que aquesta és la petita Momo. La nena que ens volia provocar. Mireu-la bé, aquesta calamitat. Alerta, la Momo ens pot ocasionar molts perills. Estàs sola, petita. Ja no queda ningú amb qui puguis compartir el teu temps. Ja veus que som molt poderosos. T'hem apartat de tothom i arribarà un dia que ja no ho suportaràs. Potser demà. Potser una setmana. O bé un any. Un bon dia t'arrossegaràs fins a nosaltres i ens diràs: estic disposada a tot, però allibereu-me d'aquesta càrrega. Estic disposada a tot. Allibereu-me d'aquesta càrrega. Potser ja t'ha arribat aquest moment? No et vols deixar ajudar per nosaltres? Sap perfectament que és el temps. Això demostra que coneix realment el personatge. Coneixes el mestre Hora? I és veritat que has estat amb ell? O sigui, que coneixes les flors d'una hora. Estimes els teus amics, oi? I t'agradaria poder-los alliberar del nostre poder? Només et costaria un petit sacrifici. Nosaltres t'ajudarem i tu ens ajudaràs. A nosaltres també ens agradaria conèixer el mestre Hora, però no sabem on viu. L'única cosa que volem de tu és que ens hi portis. A canvi d'això, alliberarem els teus amics. Què voleu del mestre Hora? El volem conèixer. No ho entenc. Pensa en tu i els teus amics. Per què tants escrúpols amb el mestre Hora? A més, si es porta bé amb nosaltres no li farem cap mal. Per què? N'estem farts de replegar les hores, els minuts i els segons dels homes. Volem tot el temps dels homes. Que el mestre Hora el deixi a les nostres mans. I els homes què? Què en seria dir? D'homes. Ja fa molt de temps que n'hi ha més del compte. El domini del món serà nostre. Però no t'amoïnis, Momo. Tu i els teus amics en quedareu exclosos. Sereu els últims humans que jugareu i us explicareu històries. I ara porta'ns fins al mestre Hora. No faria ni que pogués. Què vol dir si poguessis? I tant que pots. M'hi vas estar, per tant coneixes el camí. Ho he intentat, però no el sé trobar. Només el sap la Cassiopea. Qui és aquesta? La tortuga del mestre Hora. I on és ara? Va tornar amb mi, però l'he perduda. Que donin l'alarma immediatament. Hem de trobar aquesta tortuga. Que examinin totes les tortugues. Hem de trobar la Cassiopea. Vinga, ràpid. Si els homes grisos troben a Cassiopea? Potser la Cassiopea ja fa temps que torna a ser al costat del mestre Hora. Espero que ja no em busqui. Fora una sort per ella i per mi. Bé, ja sóc aquí. Cassiopea! Oh, Cassiopea! Què és aquesta comèdia? Que no et vegi! Que no te n'alegres? Oh, això ho crec que sí, Cassiopea. No em tornis a això. Per a l'amor de Déu, Momo. I m'has estat buscant tot aquest temps? Esclar que sí. I com és que m'has trobat precisament ara i precisament aquí? Els homes grisos han estat aquí. Volen agafar el mestre Hora. Ja ho sé, i a mi em busquen per tot arreu. I ara què hem de fer? Ens anem a casa al mestre Hora. Ara? Però si t'estan buscant per tot arreu. Ja ho sé, marxem. Això és com llançar-nos als seus braços. Tranquil·la, no ens trobaràs. Ves-te'n sola, Cassiopea, jo ja no puc més. És aquí mateix. Bé, t'hi acompanyo.
Vols que et porti jo? No cal, porta el camí dins meu. Se'n van cap allà, les agafem? Ni pensar-hi, les deixarem caminar. Per què? El que hem de fer és agafar la tortuga. Tens raó, però per què necessitem la tortuga? Perquè ens portarà fins al mestre Hora. Exacte, i és això precisament el que fa. I ara seguirem amb tota calma les nostres ingenues filles. No podríem anar una miqueta més de pressa? Quan més a poc, més de pressa. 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 La nena no en té la culpa, però tu, Cassiopea, per què ho has hagut de fer? I no t'has acudit que els homes grisos us seguirien? Només puc saber les coses que passaran una estona abans, jo no penso. Ai, Cassiopea, de vegades jo també et trobo ben enigmàtica. La nostra petita Momo s'ha despertat. Espero que ja et trobis bé. Molt bé, gràcies. Perdona'm, sisplau, per haver-me quedat dormida aquí. No et preocupis, la Cassiopea ja m'ha posat al corrent de tot. Què se n'ha fet dels homes grisos? Ens tenen assajats. Han rodejat la casa del lloc per tot arreu. Però aquí no hi poden entrar, oi? No, aquí no. Tu mateix has vist com desapareixien al no-res, només trepitjar el carrer del mai més. I com és possible, això? Gràcies al xuclador del temps. Al voltant de la casa del lloc, el temps va al revés. Per als homes, això no té gaire importància, perquè allò que porten dins seu és molt més que el simple temps. En canvi, els homes grisos estan fets de temps robat i quan cauen dins el xuclador del temps, desapareixen completament. I no es podria, senzillament, deixar que tot el temps dels homes transcorregués al revés? Només una estona, llavors tothom rejovenaria una mica. Sí, estaria bé, però malauradament no pot ser. Això vol dir... M'acabes de donar una idea, Momo. Cassiopea, a tu què et sembla? Què és el millor que es pot fer durant un setge? Esmorzar. Sí, no és pas mala idea. Pretenen que els donis tot el temps dels homes. Però m'imagino que no ho faràs, oi? No, estimada Momo. Però ells diuen que t'hi poden obligar. Jo sóc el que reparteixo el temps. Els homes grisos no hi poden fer res. Tampoc no poden aturar el temps que jo envio als homes, però el poden emmetzinar. Emmetzinar el temps? Amb el fum del seu cigar. I quina mena de cigars són? Recordes les flors d'una hora? Quan són arrencades del cor dels homes no es moren, però tampoc no poden viure, perquè han estat separades del seu veritable propietari. Jo no sé on guarden les flors d'una hora robades als homes grisos. Només sé que amb la fredor que ells desprenen, les flors es gelen fins que els pètals es tornen durs. En algun lloc ha d'haver-hi uns magatzems gegants amb tot aquest temps congelat. Els homes grisos arrenquen els pètals de les flors d'una hora, els deixen assecar fins que es tornen grisos i durs i en fan els seus petits cigars. Sí, aquella muralla de fum que es va alçant al voltant de la casa del lloc és feta de temps mort. Quan aquesta fumarada fosca ens haurà encerclat, llavors es barrejarà amb aquelles hores que jo envio des d'aquí. Això farà emmalaltir els homes. I quina malaltia és? Al principi no te n'adones gaire. Un bon dia ja no tens ganes de fer res. No hi ha res que t'interessi. Et quedes com eixut. I cada cop et sents més malhumorat, més buit per dins, més descontent amb tu mateix i amb el teu món. Et tornes indiferent i gris. Totes les coses et semblen estranyes
i ja res no t'importa. Tot el dia vas amb presses i amb l'expressió buida i grisa, llavors ja ets un d'ells. D'aquesta malaltia se'n diu... avorriment mortal. I si els dones tot el temps dels homes, què faran? Que tothom es torni com ells? Sí, és així com m'hi volen obligar. Fins ara esperava que els homes s'alliberarien tots sols, però ja no puc esperar més. Has de fer-hi alguna cosa, però no la puc fer tot sol. Em voldràs ajudar? Sí. Depèn de tu, Momo, que el món s'aturi per sempre o que comenci a viure de bell nou. T'hi vols arriscar? Sí. Si és així, fixa't bé en el que et diré. Ara aturaré el temps. Així els homes grisos no tindran ningú a qui robar, però encara podran viure, perquè tenen reserves de temps amagades. Quan se'ls acabin, desapareixeran en el no-res. Sembla senzill. No és tan senzill. Cal trobar aquest magatzem de temps i no deixar que els homes grisos hi arribin. Un cop hagin desaparegut, caldrà que alliberis tot el temps robat. I per fer tot això, només disposaràs d'una hora. Ho vols intentar? Ho veig molt difícil. Jo t'hi acompanyo. Ho vull intentar. A la Cassiopea també li donaràs una flor d'una hora? A la Cassiopea no li cal, és un ésser fora del temps. I ara jo me n'aniré i no m'has de seguir ni tampoc. No m'has de preguntar on vaig. Una última cosa. Tan bon punt me n'hagi anat, has d'obrir la porta que dona al carrer del mai més, perquè així que deixi d'existir el temps, no hi haurà forma humana d'obrir les portes. Momo. I com sabré que el temps ha deixat d'existir? No et preocupis, ja ho sabràs. És impressionant. Molt bé. O sigui que aquesta és la nostra casa nova. Un lloc esplèndid. Soc del parer que el nostre personatge fins i tot ha col·laborat una mica. El xuclador del temps del carrer de Malmès ha deixat de funcionar. I on s'ha ficat? Això fa pudor de crema, senyors meus. Facin el favor de mirar-se els rellotges. Què significa això? Acaba d'arribar una notícia dels agents de la ciutat. Tenen els cotxes aturats, està tot parat. És impossible robar-li el temps als homes. I si s'acaben les reserves de temps, què serà de nosaltres? El mestre Hora es vol liquidar! Fugim, hem d'arribar als nostres magatzems. Tan piquito el ningú mestre, si gasta 27 minuts! I jo 21! Van per allà. Maleïts lladres! El meu temps! Vinga, ja queda poc per arribar. És terrible, estan desapareixent. Lluita entre ells per cigarret. Continua endavant, Momo, només tenim una hora. Tothom està paralitzat, excepte nosaltres i els homes grisos. Pepo, estimat Pepo, t'he buscat per tot arreu. On aniràs tot aquest temps? Continua endavant, Momo.
Senyors, hem de ser estalviadors amb les provisions. Ara som pocs, tenim reserves per anys. Com més aviat comencem a fer estalvis, més de temps resistirem. I ja saben a què em refereixo quan parlo d'estalvis. Serien tan amables d'anomenar-se? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ho farem a sort. Si és que ara, els homes grisos que tenen nombres parells es queden. Si es creu, vol dir que són els senats els que es creden. Cara. Els homes grisos que tenen nombres parells es queden. Els senars els preguem que desapareguin. I ara, si són tan amables, ho repetim. Ja n'hi ha prou. No té cap sentit que continuem eliminant-nos. Si nosaltres 4 no som capaços de sobreviure, tampoc podran fer-ho 2. 4. És un número horrible. Quina sort que la porta del magatzem de provisions era oberta quan va començar el cataclisme. Ara no hi hauria força humana capaç d'obrir-la. Doncs em sap greu, però em sembla que no té tota la raó. Mentre la porta sigui oberta, la fredor dels congeladors s'escapa. I les flors d'una hora s'aniran fonint a poc. Què vol dir? Que amb el nostre fred ja no hi haurà prou per mantenir les provisions congelades? Em sembla que ens hem precipitat una mica al reduir el nostre nombre d'una manera tan radical. Em sembla que ens passarem els propers anys aquí tancats sense fer altra cosa que vigilar-nos mútuament. He de reconèixer que és una perspectiva desoladora. Tanca la porta! No pot ser, la porta no es pot moure. Toca-la una flor! Tocar una flor la podria moure? Sí que podràs. Però si és aquella maleïda nena! Ha tancat la porta! Però no pot ser! Com pot ser que ella es bellugui? Porta la flor d'una hora! Però si nosaltres també ho haguéssim pogut fer, en tenim moltes de flors d'una hora. L'única salvació que tenim és obtenir la flor d'una hora que té la nena! Vine aquí, nena. Dona'm la flor, nena. Vinga, sisplau, dona'm la flor. Que bé que tot s'ha acabat. Obre la porta!
voldríem fer unes paraules de gratitud. Hi ha moltes formes de donar les gràcies, però segur que cap tan sincera com aquesta. Gràcies a un pare que ha tingut un somni i de ser valent per tirar-ho endavant. Gràcies a una delegada que va convèncer un grup de pares i fills a vèncer els seus temors i els va donar l'opció de pujar dalt d'un escenari, tot i que el més a prop que hi havien estat era la platea, si no era la cartellera. Gràcies per haver-nos permès ser solidaris en uns moments tan difícils. Gràcies per la vostra paciència, per les hores que hi heu dedicat, pels esforços que heu fet per tirar això endavant i sobretot gràcies per haver aconseguit que l'últim any dels nostres fills a la Roda hagi estat un any inolvidable, ple d'experiències enriquidores. Compliran el nostre serró dels records amb una sensació agradable de que amb esforç i il·lusió res no és impossible. Per això, i per moltes més raons que cadascú dels aquí presents podríem donar, senzillament moltes gràcies a Amàlia i Xavi.